Curtmetratges Fallers 2009, al Localia Gandia. De la Falla, per al present exercici, senyoreta Rosa Rosario del Rosal. El meu nom! Han dit el meu nom! Jo, reina de la Falla. Gràcies. La il·lusió de la meua vida. La comissió, el president... Gràcies. Què és això? El protocol de la reina de la Falla. Normes, lleis, compromisos... No. No, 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 no. No, no, per favor, no. No vull. No, no, no. Vaig fugir, perduda, sense sentit. Carrers... Horts, encisams, tomacars... De sobte... Aquella casa... Estava caiguent la nit. Tenia fred, estava cansada. Vaig tocar. Un home molt estrany em va obrir. Amb un... Hola? Em va acollir a sa casa. Li vaig contar el que m'havia passat i em vaig quedar. Em va educar en totes les disciplines falleres, art, poesia, foc i especialment en tai chi fester. Una nit el vaig veure agafar un vell llibre. Va començar a preparar una pòcima. Em va cridar i me la va donar a beure. Estava bona. Què m'havia passat? Em sentia diferent, estranya. Al dia següent em va despatxar donant-me abans un mirall. Què? Ja no em veia jo. Era la fallera que portava dins de mi. Li vaig donar les gràcies i me'n vaig anar. Arribaren els dies de falles. La gent em veia igual, però per dins de mi bullia la festa. Jo volia eixir en una carrossa feta per la comissió i la vaig tindre, perquè em vaig aprofitar un poc. Vaig fugir dels passacarrers rutinaris. No esperava ningú. Volia lluir-me, sentir-me plenament reina. Volia recórrer tota la ciutat, repartint alegria i festa per tot arreu. Jo volia eixir en tots els actes i llocs al mateix temps. I la comissió amb mi. El barri m'aclamava. Podia sentir el seu carinyo i no podia reprimir-me per a la reina de la Falla. Què ha passat?
Era un... o és realitat?